Bueno, els ingredients principals jo crec que són les ametlles. L'ametlla, els ous, el sucre i llavors caldo. I les espècies, safrà, també safrà amb vi, és molt important el safrà amb vi, també. I una miqueta de tota espècie, una miqueta de canyella, la canyella també és molt bona, també hi fa molt bon gust i s'entén de mastegar un bon grapat. I la carn per fer el caldo, una part de bestiar i una part de pollastre. I és una olla que va als ous i que dona molta de feina, perquè com us he explicat primer, per quan tens tot això a punt, han passat un munt d'hores, que vol dir que no ho fas tot en un dia, sinó que necessites 2 o 3 dies, lo menos, per començar-te a preparar per fer la salsa. Crec que n'hi vaig posar 14, que sempre ho feim així i sempre ho feim així. Hi ha gent que ho té tot escandallat i que ho té tot mesurat i que ho té tot a mida. Jo, bé, sempre ho feim, més o menys, sempre feim la mateixa quantitat i la mamà també ho feia així i ho feim sempre així. I això sempre, aquí, mira, un altre. Vinga, deixa-ho estar, No, es trobaran. no, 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 agafa-me'l. Això és molt delicat. Ara, si això s'hi posàs en caldo massa calent, vas a mare que se triga i ja no quaja bé. Si arriba batriat, ja la marmada. I Ara, bé. això es té de mesclar molt bé, molt bé, molt bé, els ous en l'ametlla, i a poc, perquè si trobes un grumeonet, com és ara, que mira, per així que estava tan fina, ja hem trobat 2 grans d'ametlla que estaven sencers. És bitxuquet. Aquí són tants. Sempre, sempre, sempre. Això també és una altra cosa, que també és un altre ritual. L'home de la casa sempre remenava la salsa. I això, ara nosaltres ho feim avui. I gent... Ara ja no es miren aquestes coses, però anys endarrere la salsa es feia el dissabte de Nadal. El dissabte de Nadal, mentre s'esperava per anar a matines, es feia la salsa. I en acabar de fer la salsa, la gent se'n anava a matines. Això d'anar de sopars i totes aquestes coses, llavors no existia. Ni d'ajuntar-se a la família per fer sopar de Nadal i totes aquestes coses, llavors la pagesia, això no se sabia res. Bueno, veus, ara ja han fet una bona coca amb l'ametlla i sou. Una vegada, per les festes de Nadal, es va morir una germana de la meva mare i ella va dir, enguany no farem salsa. Perquè això també era una cosa que si hi havia una novetat en la família, si hi tenien... Si havia mort algú feia poc o si tenien algun malalt o això, aquell any no es feia salsa. I aquella volta, la volta que ho vaig començar, va ser que a la mamà se li havia mort una germana i va dir, enguany no farem salsa. Bueno, jo cada any li ajudava, però no havia fet idea mai de fer-ne perquè la feia ella a casa seva. Però ja érem casats i mateix li vaig dir a en Jaume, vols que provem de fer salses dos? I vàrem començar a arreplegar les coses i fer les coses sense dir-li res a sa mamà, a veure. Perquè si no, si li haguéssim dit ella, ens hauria dit, no, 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 enguany no fem salsa. I vàrem preparar les coses, les vàrem buscar i mos hi vàrem posar i els dos vàrem fer salsa. És l'únic que feim perquè diferent dels altres dies de l'any, perquè nosaltres el menjar el feim sempre igual, molt senzill, i si no féssim salsa no pensaria que fos que vengués Nadal. Totes les cosetes que queden aquí, per fer-la més fina, perquè ara en això llavors picaré una miqueta i al final hi acabarem de posar, però que passi el més gros. Veus amb la caixa que dina. Aquí només, pebre, tota espècie i canyella. Bullit amb aigua. I a Sara Saigo, ara això ja està colat, ja ho havia colat, i ara això la posam en l'olla de la salsa. Però si posam les espècies directes allí,
Es tota espècie és una cosa negra, sempre té temps de té busquetes. El pebre també no està tan fi, sinó que també sempre té... I en canvi ho feim així, i llavors pas pel colador, i bueno, sempre queda més finet. Això, a més, és una mica de... És per estètica. Això és el safrà amb bli que ja està picat, també. És així, veus? Safrà amb bli. És això. Es dona una calentadeta i que quedi una miqueta rostit i llavors ho picam perquè quedi finet. Quina d'aquestes dos? La blanca. Eta. Sí. Es té de rodar sempre a la mateixa direcció, també diuen, que no es té de canviar de ritme. Vale, ara ja pronto hi posarem el sucre. Sucre, encara més! Sí, tu agafes així, sense les dues mans, i quan hi hagi més o menys la meitat, pares. Vale, vale. Més amuntat, que es veiga. Bo. Una miqueta més. Bo! A veure si ho és la meitat, més o menys. Sí. No te passis, que serà massa dolç. El que com s'està tan calentet. Ah, així. Bueno, ara ja es pot dir que està feta la salsa. Ja la podeu provar i si us agrada ja podem dir que està feta la feina. Pues està bona, està bona. Poc, que no et cremis. Ja. Ui, li encanta, és més grossa. Està molt bé!